Vale, comencem. Bon dia a tots i a totes. Comencem amb el primer punt, que és ratificar l'urgència de la sessió. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I el següent punt, que és l'aprovació de la modificació del pressupost en l'expedient que teniu a la convocatòria, el 8/2022. Segur que és de forma urgent perquè puguem entrar la factura i la modificació i el reconeixement del dret de l'empresa de llum a la pujada de preus. I en definitiva, hi serà l'urgència, que entre en vigor la modificació i poder que ens doni temps a final d'any a la tramitació de la factura. Val? Vots a favor? En contra? Abstencions? El resultat de la votació és el següent. 15 vots a favor, que corresponen als grups socialistes, Esquerra Unida, Compromís, Ciutadans, i 6 abstencions, que corresponen als grups Popular i Vox. Bé, doncs acabat el ple. Gràcies.